Hola, jo sóc Agustí Clua, sóc de Camarles, una població de Delta de l'Ebre, i des de fa uns anys he vist aquí a Barcelona, i aquest llibre que presento avui es diu Salabró. Salabró és la meva primera novel·la, publicada per editorial Cossetània. És una novel·la que va guanyar el primer premi de novel·la Sant Boi de Lluçanès, i evidentment això doncs, suposa un reconeixement de que doncs, entre 48 hores obres presentades doncs, se suposa que aquesta obra té un mínim de qualitat. La meva vida sempre ha estat molt propera al mar i aquest llibre és la meva manera de dedicar-li al mar doncs, aquesta devoció que sempre li he tingut perquè sempre he viscut doncs, molt a prop. Aquesta novel·la parla de Joan. Joan és un home que desencisat de la vida i de la societat actual decideix acabar la seva vida endinsant-se en el mar i li passen tota una sèrie de coses doncs espero que descobriu llegint aquesta novel·la, Salabró.